Els orígens de la Casa Amèrica a Catalunya es remunten a l'any 1911 com a conseqüència del final de les darreres colònies espanyoles a l'Amèrica Llatina el 1898. Un grup d'emprenedors catalans, molts d'ells empresaris del tèxtil, van endegar aquest projecte amb el suport polític de Francesc Cambó. La idea era portar uns les matèries primeres i els altres la indústria. Es tracta d'establir una nova relació de Catalunya amb Amèrica Llatina, aprofitant aquest final del que havia estat metròpoli-colònia. La idea és del tu a tu, respecte mutu i respecte des d'aquí, des de Catalunya, el que és les identitats dels pobles llatinoamericans, les seves cultures. Van promoure l'americanisme, un concepte avançat a l'època i que substituiria l'anterior hispanisme. Però la dictadura de Franco va suposar un pas enrere molt important fins a la transició democràtica i la recuperació de l'autogovern. Més endavant, l'actual casa es converteix en fundació i ve la revifada amb la complicitat directa de les institucions, més els socis continuadors de la història de la casa durant tots aquests anys del segle XX. Això es produeix el 2006 amb un acte solemne en què l'il·lustre, ho dic així, Carlos Fuentes fa de padrí amb un discurs memorable. Entre les activitats que promou Casa Amèrica a Catalunya destaquen les culturals, com les exposicions, però també vol incidir en les qüestions empresarials i econòmiques i per això organitzen trobades entre empresaris i diferents personalitats llatinoamericanes.